Bé, tenim clar que és una feminista que vol un món en igualtat, que no tingui cap dubte cap tipus de discriminació ni de violència contra les dones. Però el que voldria saber és en quin període de la teva vida t'adonaves que aquesta tasca d'ajuda a les dones és la teva vocació. Bé, jo no sé si és una tasca, si em vaig adonar que necessitava ajudar a les dones, jo crec que en això soc molt humilde, no? Jo crec que el que sí que em vaig adonar des de benvinguda és de la discriminació que patia perquè és una xiqueta, no? És a dir, jo m'adonava que els xiquets tenien una sèrie de llibertats, un tractament diferent al que tenia jo, que arriba jo per ser xiqueta, no? Per exemple, quan anaves al cine, i també sempre estava dient cuida de tenir cine, i el fet de ser xiqueta, el fet de ser dona te condicionava, tenies que tenir cuida de tenir els homes que podien fer alguna cosa, no? Sempre allò me cridava l'atenció, no? I, bueno, d'alguna manera jo crec que sempre he sigut rebel contra la discriminació que he patit o que he vist en el meu voltant, i que era feminista, sempre ho dic, abans que ho sabia de que tindrà percepció de que ho era, no? Des de benvinguda penso que ja em rebel·la contra aquesta situació. No sé quan va néixer, però crec que des de benvinguda. El discurs no et convencia, aleshores ja... Era de molt qui et convencia, a ningú. Una cosa que voldria que us comentaris, com creus que afecten les aplicacions de polítiques neoliberals en la desigualtat que generen en el món laboral? I, de fet, estàs comentant això, ja el discurs en aquest moment com a xiqueta no et convencia, i com me començarà aquest discurs sobre la situació de la dona en el món laboral? Bueno, la situació actual de la dona en el món laboral és terrible, terrible. La crisi ha agreujat molt la situació de discriminació. Sempre dic que les dones, abans de començar la crisi, ja estaven en una situació de desigualtat, i la crisi no ha fet sinó agreujar més esta bretxa. En poc de temps hauríem de parlar de moltes coses, però tindria que partir de la premissa de la divisió sexual del treball, el rol de cuidadora de la dona i el de model de sustentador de l'home. A partir d'ahí ve tota la discriminació. Després, totes les mesures que s'han estat adoptant, totes les polítiques, no han fet sinó de retallar en drets socials, que afecten directament a les dones, retallar des de plantilla en sectors especialment feminitzats, més a per a les dones, i tampoc hi ha serveis públics que puguen ajudar a conciliar a les dones, i tenint en compte que la majoria de les càrregues de treball domèstic i de cura de les persones continuen recaient en les dones. Si davant de tenir serveis públics i poder deixar a les criatures o una persona dependent, ho tenen molt pitjor per estar en el món laboral. Tots aquests condicionaments, aquests rols diferents de dones i homes fan que les dones estiguin molt més discriminades en el món laboral. Per exemple, un tema molt fort és la discriminació salarial que continuem patint. L'últim informe de l'enquesta d'estructura salarial parla d'un 22,5% de mitjana que cobren les dones per baix que cobren els homes, i aquesta discriminació continua estant a ella. La discriminació aquesta és a tot arreu. Per exemple, en les universitats també passaria això? Això està, sí. No sé exactament en la universitat la diferència de sou que hi ha, però l'enquesta d'estructura salarial el que fa és fer una mitjana entre tots els sectors i sectors per horaris, per jornada, per diferents tipus de contractes, i d'ahir és una mitjana. Diguem que la diferència de salarials al País Valencià ha arribat a estar fins a un 37% depenent del sector. Seria més en el privat que en el públic? Sí, normalment. En el públic està tan regulat? Està ben regulat, però és una discriminació també més subliminària. Per exemple, les dones no accedin tant al lloc de responsabilitat en el sector públic. Sí, el jornal pot ser... Però les oportunitats poden tancar-les més, no? Sí, doncs sí, estic d'acord amb això. Quan he llegit un article teu en el qual parlaves d'uns centres educatius anomenats Princelandia, que realment es dedica a ensenyar a les xiquetes a ser princeses. Ens podries parlar d'aquests centres? En primer lloc, crec que és molt important dir que no són centres educatius, no? Malgrat que la publicitat que fan diu que les que estan allí són educadores, són les que no poden ser centres educatius. I tampoc es tracta de fer publicitat ni heroïna ni bona d'aquest tipus de centres, no? Però sembla que és una franquícia que té més centres en tot l'estat, sembla que és una idea que ve exportada de Sud-amèrica, i ensenyen a les xiquetes a pintar-se les ungles, a estar bones, a maquillar-se, a desfilar. Des de ben menut, des de 4 anys ja poden entrar i aprendre aquestes coses. Clar, s'estan ensenyant uns coneixements sexistes, però també s'està ensenyant a les xiquetes que és bonic, que mola ser guapeta i ja està. Clar, se'n diuen, és que los niños no quieren entrar, los niños no quieren ser princesas, clar que no, bueno, és que m'encantarien esos centres diferents centres d'oci
que estigueren els continguts per les xiquetes, no? Però clar, una cosa tan sexista que només con el vídeo és que, en fi, era molt fort, no? El que passa és que no saps a través de quines vies se creen les xiquetes aquesta necessitat o aquesta idea. Ho dic perquè l'altre dia jo estava allà en la meva família i... Una corta, no? Bueno, 46 minuts. En la gent tenim. Vale? Ho hem estat bé, més o menys de l'he explicat. Vale? Podeu fer un resum, més o menys, de que... Tampoc és molt llarg, no arriba a 10 minuts el que m'ha arribat a escoltar, però bé, sabeu que entrevisten a la dona esta, no sé què, Gómez, no sé, no sé igual. D'acord? Entrevisten que pertany a una associació, que és un poquet de caire feminista, i no tenim massa que ens parlen un poquet de quin és el càrrec, quins càrrecs té o a què es dedica ella. D'acord? Després tots li fan algunes preguntes. D'acord? La primera cosa que us he fet no és una pregunta, ja ho explica més o menys, que no és ben bé que es considera ella ni se considerava en aquest moment feminista, però bé, per què es fa feminista? Què veu ella? O sigui, ella era feminista sense saber-ho, no? Els xics tenien més llibertat que les dones, les xiquetes, i que hi havia prou desigualtat entre els gèneres. Però en la societat o en la seva família? En la societat. Ella va veure primer la seva família, no? S'explicava l'anècdota del cinema, no? De quan ella s'anava al cinema i igual eren els seus germans, doncs que sa mare a ella sempre li deia que anar en compte, d'acord? En canvi, els seus germans mai li deia. Ella, en l'edat que tenia, sense saber què era el feminisme, ella veia que no era desigual, veia que no hi havia un tracte igualitari entre ella i els seus germans. Sí? Hi ha una paraula que no he entès usar. Tasca és feina. Un sinònim. Alguna altra paraula que... Totes? Però què vol dir tot arreu? Vale. La següent, bueno, és que jo he quedat només en Princelània, però és que ja m'he comentat. Princelània, doncs està d'acord, Marco, en aquesta associació? No. No estàs d'acord, no? Per què? Perquè la senyora les xiquetes a ser guapes, a pintar-se, a maquillar-se i a les coses. I que no això ja tenen prou, que no s'ho fan de res més en aquesta vida. Això és de fa molt. No. I per proposació. Bueno, fins al 2013 no fica ahí. Bueno, sí, però això. On està? Macu, de 2013. Ahí teniu una lineament, o sigui, ara tenim mira com a... I doctor Loreto. No sé què ara. Home, he llegit abans, me l'he escoltat abans, però vull dir que tampoc he tingut cap... Això és 2013. Així, no sé si crec que n'hi ha com a molt fins a 2014. No, fins a 2013. Fins a 2013. D'acord? Vale. A veure, una altra cosa per a que penseu vosaltres. A veure, hi ha una part de... Digues, per tu. Jo és que tinc un problema amb el am i el en. Vale. No sé quan ficar. Vale. En principi... Perquè, per exemple, així he escrit que en estar mona és suficient, però per què no puc posar que amb estar mona és suficient? No és... Són sinònims, quasi. Vale? Podríem posar els Sí. dos? Vull explicar els dos. Vale? En valencià, a més, és que se gasta molt més lent que l'am. Vale? Per exemple, així en valencià normalment quan demanes un cafè, bueno, aquí també el de del temps, no? Però sí, que fa gràcia, bueno. Cafè en llet, vale? Així demanem cafè en llet, vale? En la zona de Catalunya demanem cafè amb llet, d'acord? Són com sinònims, d'acord? Hi ha poques ocasions on la preposició en no seria, o la reversió amb, perdó, no seria correcta, però la majoria de casos, per a vosaltres ara al moment, sempre són paraules sinònims, sí. És que jo vaig estudiar la carrera a Catalunya. Aleshores, clar, clar, però a mi em sonen coses com normals que així no són. Com per exemple, jo, l'aleshores,
el enciam, són... Ja, jo sé però són paraules que tenen a veure depenent de quina zona, d'acord? Perquè igual que vas per la zona de Castelló, i la zona de Vinaròs, i sí que la gastem. Sí, però a més que preposicions em dona por equivocar-me per explicar-ho mal. No. Que els usos de les preposicions que se gasten més unes o que se gasten més unes així o més unes allí, no té res a veure. Incorrectes van acceptar-les. Sí. Una cosa és que fora el en i el a. És que no sé si és en o és a la preposició. Diria no. A veure, hi ha els usos diferents, però la preposició en i la preposició a encara que canvi, no ho faràs malament. D'acord? Vale. Si és que hi haurà algun dubte més? No? Vale. A veure, hi ha hagut un moment de l'entrevista que li pregunten sobre les diferències de sou, sous el mateix, no? Sí. Sueldo, la diferència salarial, la diferència de sou, que es contempla moltes vegades entre els homes i les dones. Ella parla primer a nivell general i després parla un poquet a nivell de les universitats, d'acord? Llavors, vosaltres, algun altre pensament d'altres ho de fer i ho de respondre, que avui ho de parlar prou. Vosaltres penseu, esteu d'acord, diguem-ne, en la diferència que ella diu que sí que n'hi ha, les diferències de sou entre homes i dones dins del... No parlem ja a nivell de públic o privat, però a nivell general, si voleu presentar alguns arguments o dir algunes coses a nivell públic o a nivell privat. D'acord? Si fareu una empresa pública o una empresa privada, o per allò que vosaltres més o menys podeu abordar de la vostra experiència, feu intentar convèncer de sí o de no, d'acord? O d'igual, si no convencen, doncs aportar la vostra més o menys opinió sobre si creieu que hi ha diferència o no hi ha diferència, d'acord? Deixo un minutet per a ordenar idees i per a fer un poquet un... A nivell de la universitat? No. De tot arreu? Sí, home, jo penso, que el que pot passar en un cas pot passar en un altre, ¿vale? I igual en la universitat és un entre 1000, que passa menys, i igual en una altra empresa, igual més de caràcter privat, igual són 5 entre 1000, vull dir-te, ¿vale? Però bueno, un poc més a nivell general, i cadascú que se'n vagi allà cap a la branca que més li entenga o que li agradi o que més després pugui aportar informació, d'acord? Deixo un minutet. Jo vaig preguntar de quan era esta gravació perquè a mi m'ha paregut una miqueta arcaic tot això. És evident que en Sud-amèrica és una societat més masclista, però jo crec que ara mateix en Espanya i en la Comunitat Valenciana, almenys en el món de la medicina, que és el nostre, els residents cobren tots el mateix, els adjunts cobren tots el mateix, i jo crec que cada vegada més encara cadascú aplega a una plega pels seus atributs. Jo tinc 26 anys, que no soc ningú. Però que la de medicina i el que jo sàpiga no n'hi ha ninguna discriminació. Doncs penseu que en el vostre camp, El 90% de les dones, dels estudiants són dones. I el professorat que va fer que a nivell d'empreses, a nivell carrers, i crec que és tot el món. Ahí se volies dir. Jo volia dir que personalment no conec ningú cas que un home més que una dona. Però penso que és una discriminació, com deia la Macu, més ben indirecta, en el sentit que una dona avui és més difícil que arribi a un càrrec més alt. Després indirectament mai haurà... No és discriminació moltes vegades salarial, i que és que la dona en sentit de mà. Diria un 22% de discriminació. 37%.
A veure, sí que és de veres, d'acord? I jo he sofert una discriminació per ser una dona, per tindre fills, però és un home que no pot tindre, de poder-te contractar. Perquè si no un home que no pot tindre fills, no n'agafar una baixa de maternitat, però no volem una dona que pot tindre fills, sí que s'agafarà una baixa de maternitat. I després, a part d'agafar-se una baixa de maternitat, que després també hi ha persones que no només s'agafa la dona els 4 mesos de baixa de maternitat, sinó que fan 2 i 2, el que siga, d'acord? Sinó que també ja associem a que tu eres una dona, el dia si tens fills, i potser ja no vas a tindre més, el dia que el teu fill o la teva filla se posa malalt, sempre és la dona la que se queda a casa i no se queda l'home. I moltes vegades sí que és el que no és només... Vull dir que el masclisme, d'acord, és en referència a pots cobrar el mateix, cobres el mateix, però igual a l'hora de buscar una feina, depèn de quina edat tingues, perquè és una persona que no s'enfada, d'acord? Però si és una persona, una dona de 50 anys, d'acord? Doncs mira, aquesta dona ja no tindrà fills, doncs està dins de les mateixes possibilitats d'un home que igual en tinc la 30. En canvi, quan tu vas, jo no sé el cas que us hem a vosaltres, però quan tu vas a buscar feina i te fan una entrevista, i algunes vegades, a mi m'ha passat, tens fills, vas a tindre fills, aquí m'importa, jo soc professora, doncs, no? Esteu d'acord o no esteu d'acord? Sí, però sempre que es parla d'aquest tema és la mateixa estadística de que les dones cobren més que... Jo no me soc més. Jo ho he escoltat moltes vegades, però com comentem tots, jo crec que per al mateix lloc de treball cobrem el mateix. Jo no sé si aquesta estadística està feta comparant això, és a dir, si hi ha diferències al mateix lloc de treball. Sí que a l'administració pública cobrem el mateix. Sí, perquè avaluem els teus estudis, els teus mèrits. Que en les privades això passa. I que passa pel que tu comentes, perquè clarament una dona al voltant dels 30 anys és com el que no vol qualsevol cap de servei. Això no li agrada a ningú perquè sap que hi ha moltes possibilitats de que tinga fills i això és un problema per a l'empresa. I també crec que per exemple als hospitals són molt més les dones que treballen que homes, però avui en dia encara n'hi ha més homes que ocupen llocs més elevats que dones. Què passarà en 20 anys? Jo no sé, però jo crec que són diferents i que les dones, al final, per les baixes maternals, perquè sacrifiquem més per la nostra família, sempre n'hi haurà més homes a llocs elevats que les dones. Un poc el mateix. També, per començar, les estadístiques aquestes. També hi ha moltes persones, moltes dones que llegeixen mitja jornada per estar amb els seus fills i demà. És una elecció personal molt vàlida. Les estadístiques són també comptant aquestes dones perquè aleshores van a cobrar menys, perquè treballen menys. L'estadística serà en les mateixes hores de treball, les mateixes hores de treball per una persona que la seva reducció de jornada, la reducció de jornada per la qualitat de la criatura, però que hi hagi que se demana la reducció de jornada per la qualitat d'algú, d'acord? D'un familiar, d'acord? Perquè estiga. Imagina que seran les mateixes hores treballades, el mateix tipus de contracte, d'acord? Imagina que serà això. Però jo crec que la major part de la gent treballa per el sector privat. Molta més gent treballa per el sector privat que per el sector privat. Jo sí, penses que si en el sector privat pot haver més diferència de sous, sí? Jo no sé si de sou, però sí que estic d'acord amb que hi haurà discriminació directa perquè es contractarà menys, segurament. El problema és això. La meva mare és empresària i és la que fa i ella mateixa és la primera. I és dona. A mi me va fer una dona, a mi me va fer una dona, però de contractar-me perquè tenia el seu col·legi, tenia les persones embarassades, li havia entrat la neura i no volia una altra. I me deien, pues xica, tu dius una mentida. Jo no li vaig a dir si tindré més o tindré menys. Dic, jo soc una professora que té així el meu currículum.
li agrada, i si li agrada, Però en cas jo crec que